Prop de 70.000 famílies monoparentals registrades al país. No és un fenomen residual, sinó el resultat d'un canvi estructural profund en el model social i familiar. Un fenomen que genera conseqüències econòmiques, socials i demogràfiques que el sistema actual d'ajuts no pot sostenir. Més encara si tenim en compte que per accedir a tot aquest ventall d'ajuts que se'n deriven no cal haver treballat mai. El sistema de protecció social ha deixat de ser un mecanisme temporal de suport per convertir-se en una alternativa estable a l'activitat laboral, desincentivant del tot la cotització de persones sanes i en edat de treballar. Un sistema que penalitza l'esforç, que desincentiva la incorporació al mercat laboral i que pressiona desmesuradament les finances públiques no és un bon sistema. En alguns casos, una persona sola amb fills a càrrec sense treballar pot percebre 2.000 euros mensuals, comptant prestacions estatals, complements, rendes garantides i bonificacions vàries. Som davant un debat incòmode, indestriable del context demogràfic actual que vostès obvien expressament. No s'hi val a fer l'orni. Vostès saben que moltes de les famílies monoparentals estan formades per immigrants. L'estat del benestar que reivindiquem no pot aguantar indefinidament transferències demogràfiques tercermundistes sense una base productiva sòlida a darrere. L'equació que vostès ens proposen recurrentment en aquesta cambra és sempre la mateixa. Més beneficiaris, més despesa estructural crònica i menys cotitzants. Uns cotitzants que, esclar, cada cop han de pagar més impostos. La cultura del jaure i subsidi convertida en llei i ara també en efecte crida. Vostès no combaten la pobresa, no volen erradicar-la. Al contrari, necessiten perpetuar-la per garantir-se una massa electoral sòlida. Les seves formacions desapareixerien si Catalunya tornés a ser rica i plena. Per això la volen dependent i infestada d'immigració subsidiada i tercermundista. Al principi em pensava que això seu era ingenuïtat, però ara no. Ara ja m'he adonat que és vocacional, que realment s'enorgulleixen de liderar aquest xafastre. Permetin-me que els faci 5 cèntims de la realitat que pateixen els ciutadans, d'aquells ciutadans que no tenen acte de diputat. La Mercè té 2 fills a càrrec i 2 feines per poder-los mantenir. Es veu forçada a treballar festius i caps de setmana. Cobra 1.700 euros mensuals i fa mans i mànigues per arribar al cap del mes i poder liquidar les factures del cangur a qui deixa la mainada. La Mercè paga fidelment els seus impostos, renunciant a aficions i a capricis. La Fàtima ha arribat fa poc a Catalunya amb els seus 3 fills i s'ha empadronat sola en un habitatge de protecció, tenint accés immediat a la sanitat pública i veient els seus fills ràpidament escolaritzats gràcies a aquest fenomen que anomenen matrícula viva, sense ni tan sols haver d'abonar el cost dels llibres o de les sortides escolars. El seu marit, que conviu amb ells, s'empadrona a casa d'un cosí. Resultat: la Fàtima, fingint ser monoparental sense ser-ho, cobra més de 2.000 euros mensuals nets al mes i no paga impostos per mantenir els serveis públics que, per contra, sobreutilitza. N'ha tingut prou amb una declaració responsable del seu patrimoni, que ningú comprovarà, per estafar tot el sistema. Aquest frau de llei recurrent a Catalunya, que l'administració no combat, perjudica severament les persones vulnerables del país, com la Mercè, que no només no reben cap ajut per part de les institucions, sinó que són saquejats fiscalment per poder pagar les astúcies de les Fàtimes. Sense límits, sense criteris clars que prioritzen els nacionals, sense fiscalitzacions i inspeccions, sense retorn en forma de treball comunitari, el seu sistema de protecció social és l'escletxa perfecta que troba la immigració antioccidental per finançar el seu creixement demogràfic. Ens diuen racistes a nosaltres, però qui aplica racisme institucional contra els autòctons són tots vostès. Finalment, per pronunciar-se sobre les esmenes, té la paraula la diputada senyora Susana Segovia Sánchez. Sisplau. No. Dic sisplau. Endavant, diputada.
Gràcies, president. Jo volia aprofitar per saludar la Iris Soler, de Famílies Solteres per Elecció, que ens acompanya, i demanar-li disculpes per la vergonya de debats i de discursos que ha pogut sentir aquí. Crec que justament això és el que genera aquesta desafecció i que per sort tenim els sons de la seva filla per creure'ns que la deshumanització que vivim aquí cada dia hi ha una mica d'esperança encara per davant. Per tant, gràcies, Iris, per posar-li una mica d'esperança a aquest debat. Jo em posicionaré sobre les esmenes, vull agrair evidentment les esmenes presentades per part de Junts per Catalunya i el Partit Socialista. Crec que hem pogut arribar a una entesa. Crec que haig d'expressar la decepció una mica amb el Partit Socialista. Jo no entenc que després de tancar un acord com hem tingut facin el discurs que han fet avui i la votació que faran avui. Les taxes, l'equiparació de les taxes universitàries va ser la darrera cosa que els vam aconseguir arrencar, es van resistir fins al final, però és que el que no hi hagin els 200 euros complementaris per renda garantida ni els 200 euros per infant que està a l'Estat és responsabilitat del Partit Socialista, que hi posa pegues. Per tant, no és només qüestió de recursos, és de voluntat política. I els drets es converteixen en recursos quan els que governen se'ls creuen. I vostès no fan més que posar pegues quan poden. Senyora Oriol, senzillament per desmentir-li clarament, és que és mentida el que ha dit. Miri, per tenir el carnet de família monoparental, si no hi ha al llibre de família un sol progenitor, s'ha d'acreditar que hi ha una sentència ferma on el que paga el pare és menys del 40% del salari mínim. Jo crec que vostè diu les mentides perquè sap que els vídeos la gent no entra a comprovar. No existeix cap ingrés de 2.000 euros per cap família monoparental. No existeix. És mentida. No es pot accedir a cap habitatge de protecció oficial si no es té la residència. No es pot. És mentida. Hi ha unes llistes d'espera de mesos. Per tant, la Fàtima no ha pogut accedir a cap habitatge de protecció oficial. Aquells que no els agrada que parlem de famílies nombroses i diuen que parlem de les altres famílies és, primer, per comprensió lectora, no s'han llegit el títol de la moció, i segon, perquè en realitat el que els molesta, i acabo, és que no parlem de les famílies que ells creuen, pare, mare i fills. No, les famílies monoparentals no són famílies de tradwives. Gràcies.